Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per la vostra presència en aquesta sala de premsa. Avui, com sabeu, s'ha aprovat el pla de treball de la Comissió d'Investigació del 155. És una comissió absolutament necessària per aclarir un dels capítols més foscos de la història recent de Catalunya. Recordem que amb el 155, poca broma, es va cessar un govern legítim, es va dissoldre per la via del decret un Parlament escollit democràticament a les urnes, es va destruir l'autogovern de Catalunya i es va portar a la paràlisi l'administració catalana, insisteixo, poca broma. Massa mal per quedar en el somni dels justos, el 155 necessita la veritat i que els responsables en donguin la cara. Avui s'han aprovat les compareixences de qui considerem que han de venir a la comissió a explicar-se o bé com a afectats o bé com a impulsors d'aquest atac a la democràcia i també a Catalunya. Vam demanar i s'ha aprovat que compareguin els presos polítics i els exiliats. Volem sentir, hem de sentir, és necessari sentir la seva veu. També vam demanar, com ja deuen saber, també vam demanar que compareguin els que van impulsar i aplaudir l'aplicació del 155, és a dir, Mariano Rajoy, Soraya Sáenz de Santa Maria, Pedro Sánchez, Albert Rivera, Pedro Casado, tots els que van fer aquesta jugada indigna a Catalunya aprovant el 155, que vinguin al Parlament a explicar-se. És el que demanem. És d'un sentit comú aplastant. A tots els estrategues de la repressió, que siguin coherents i que donin la cara a la seu de la sobirania del poble de Catalunya. Tan senzill com això. A tots els Torquemades, a tots els cits campeadors legislatius, a tots els que no els va tremolar el pols quan van prémer el botó del 155 al Senat, que vinguin a Catalunya, que vinguin a aquest Parlament a explicar-se. Tan senzill com això. Estarem encantats de sentir una sola raó que ens convenci, però el seu silenci, en cas que decideixin no venir, seria eixordador i de passada una nova vergonya, una nova vergonya democràtica. Per tant, senyor Rajoy, senyora Sáenz de Santa Maria, senyor Sánchez, senyor Albert Rivera, senyor Pablo Casado, que no s'excusin i diguin, com ha passat en altres comissions, que ells donen explicacions al Congrés dels Diputats i no al Parlament de Catalunya, perquè els estralls del 155 els van provocar aquí a Catalunya. El 155 va fer mal a tots els catalans i catalanes, les explicacions, per tant, aquí. Que agafin l'AVE de bon matí, el Pont Aeri o la Nacional 2, però que vinguin a explicar per què es van veure en cor de fer mal a Catalunya de la manera que ho van fer. Per tant, menys performance a Catalunya, menys màrqueting polític a Catalunya, menys amagar-se i més explicar-se i més donar la cara. Tan senzill com això. Ara, el braç polític de la monarquia del 155, si us plau, que doni la cara en aquest Parlament. Avui també s'han sumat, o en les últimes hores s'han sumat a la vaga de fam els consellers Josep Rull i Quim Forn. Un cop més, des de Junts per Catalunya, expressem tot el suport i el respecte cap a aquesta decisió valenta i extrema. L'única opció, de fet, que tenen per denunciar el bloqueig arbitrari i irracional del Tribunal Constitucional, aquest bloqueig que ara neguen i que impedeix, que no els permet que puguin accedir a la justícia europea. No es demana cap tracte de favor, que quedi clar, no es demana cap tracte de favor als nostres presos polítics, sinó que es garanteixin els seus drets i que el Tribunal Constitucional resolgui el que fa molts dies que ja hauria d'haver resolt i que no ho bloquegi per intentar impedir que puguin recórrer a Europa, que puguin recórrer, en definitiva, a la justícia. Si aquí no hi ha justícia, hem d'anar a buscar justícia a Europa. Per cert, un altre per cert, el Tribunal Constitucional ha admès a tràmit el recurs de la família Franco contra l'exhumació del dictador. Sobre aquesta qüestió, a quin món vivim? És el mateix tribunal contra el qual, o per denunciar-se una actuació negligent i imparcial, ara mateix hi ha 4 presos polítics fent vaga de fam. És a dir, el retrat d'Espanya
ara mateix no és un retrat, és una caricatura que democràticament fa mal. 12 diputats d'extrema dreta entren en un Parlament i a Catalunya 3 diputats del Parlament de Catalunya, presos polítics, han de fer vaga de fam per denunciar l'actuació del Tribunal Constitucional. Un quart diputat també que va renunciar a l'acte de diputat, que també estava en vaga de fam, per tant, són diputats electes a qui no respecten els drets més bàsics, més essencials, més indiscutibles, que són els drets polítics. Els demòcrates a l'Estat han de triar. Arriba l'hora de triar. El camí s'ha anat estrenyent, arribem al final del camí, hem de triar. Els demòcrates han de triar. Vox campant a les seves anxes, l'extrema dreta campant a les seves anxes, o diputats electes a la presó. Una democràcia amb àligues o una democràcia amb drets? Una democràcia amb àligues o una democràcia amb urnes per resoldre el conflicte polític que viu Catalunya? Espanya és avui el Tribunal Constitucional protegint Franco i mantenint la vergonya, per tant, obrint la possibilitat de mantenir la vergonya del mausoleu i a la vegada presos polítics, exilats i vaga de fam. Per tant, insistim, els demòcrates han de triar i a l'hora de triar no els ha de fer por dir respectem el resultat de les urnes a Catalunya el dia 21 de desembre de 2017. Apostem pel diàleg. Els problemes polítics es resolen en polític i que anar de demòcrates no sigui un posat, sinó una actitud. La prova del cotó dels demòcrates a l'Estat és ara mateix Catalunya. No en tingui cap dubte. La prova del cotó dels demòcrates a l'Estat passa per Catalunya. Suport a Vox, el constitucional que protegeix Franco, presó i exili, o dir prou i apostar per una solució política i el respecte al llenguatge més elemental del joc democràtic, posar urnes i respectar-les. Per tant, senyors, senyores i senyors demòcrates, cabellos ailos, el movimiento se demuestra andando, que diuen, o com he dit, la ultradreta desbocada o diputats electes a la presó, una democràcia amb àligues o una democràcia amb drets. És l'hora de triar. I per part meva, això és tot el que els volia explicar en aquesta exposició inicial. No sé si tenen preguntes a fer. Sí, a mi m'agradaria saber si ens podria donar compte o concretar algunes de les reunions que van començar amb Junts per Catalunya i Esquerra, perquè fa la vaga de fam i aquestes seccions, no sé si han participat o una mica com està el tema. Nosaltres, aquestes reunions que vostè diu, no només han estat amb Esquerra, va ser una reunió amb molts altres agents. Hi haurà una roda de premsa aquesta tarda a les 4, que em sembla que vostès deuen tenir la convocatòria, de prou hostatges. I, per tant, en aquesta convocatòria s'explicaran tots els detalls sobre aquestes accions i sobre la coordinació d'aquestes accions de suport i d'amplificació del que és el suport a l'acció de la vaga de fam d'ara ja 4 diputats del Parlament de Catalunya, o 3 diputats i un que en va renunciar a l'acte. Ja ho vam explicar i insisteixo en la posició de Junts per Catalunya. Són reivindicacions justes, necessàries, segurament oportunes i, per tant, tota la nostra consideració cap a la reivindicació dels servidors públics. Entenc que aquesta és la responsabilitat del govern. El govern hi està treballant, el govern està desplegant tota la seva capacitat de diàleg amb els diferents agents, des de les diferents conselleries, i per tant entenem que respectem i deixem que el govern treballi i que pugui donar resposta, la resposta adequada, la resposta positiva a les exigències, a les demandes, als plantejaments que es fan des d'aquests servidors públics.
¿Alguna pregunta més? Si no hi ha més preguntes en català. Yo en castellano, si podría recuperar el tema de en las últimas horas que se han sumado dos nuevos diputados a esa huelga de hambre. Y precisamente respecto a esta, a pesar de que insisten desde diferentes puntos de vista de que es una decisión personal, el hecho de que ningún miembro de Esquerra de momento se haya sumado ni dentro de la prisión ni en principio en las próximas horas respecto a esa rueda de prensa que ofrecerán a las 4 de la tarde. Usted ya lo ha dicho y lo voy a repetir. Todo nuestro respeto, todo nuestro respeto, absoluto respeto a una decisión personal, valiente, un ejercicio de dignidad. Ahora ya son 4 los representantes políticos, los presos políticos en huelga de hambre. Y en este sentido, esperar que esta acción, insisto, de una dignidad enorme, pues encuentre el altavoz suficiente para llegar a donde tiene que llegar y que sea capaz de cambiar algunos acontecimientos de la vida judicial. Solo lo que piden es que no haya esta situación de bloqueo que se da en el Tribunal Constitucional y que no les permite acceder a la justicia europea. Que el Tribunal Constitucional se mueva, que el Tribunal Constitucional haga el trabajo que debe hacer y que se abra la puerta a la justicia europea y que de alguna manera es sinónimo de que se abra la puerta a la justicia. Y si puede recuperar también, por favor, esa referencia a los comparecientes de la comisión del artículo 155, que si están convencidos o no que esos nombres que ha citado antes pues van a comparecer, y también pues el escenario que plantea pues la irrupción de Vox que mencionaba hace unos minutos. Gracias. Bueno, es la comisión del 155 es justa, es oportuna, es necesaria, porque debemos saber quiénes fueron los valientes que se atrevieron a hacer mucho daño a Cataluña. Debemos saber las razones, los debemos escuchar. No se pueden escudar en que esta decisión se tomó en Madrid y no en Cataluña. Los efectos brutales de esta decisión política llegaron y afectaron a todos los catalanes, voten lo que voten, piensen lo que piensen. Y por lo tanto, es absolutamente necesaria la presencia de aquellos comparecientes que hoy hemos aprobado. Hemos aprobado que vengan los exiliados y los presos políticos. Los queremos escuchar. Queremos escuchar también aquellos que pensaron, que diseñaron, los arquitectos de esta barbaridad política que fue la implantación de la versión moderna del decreto de nueva planta. Y pedimos que pues vengan a explicarse. Los vamos a escuchar con toda la calma del mundo a los responsables de la aplicación del 155. Queremos escuchar a Mariano Rajoy, a Soraya Sáenz de Santamaría, a Pedro Sánchez, a Albert Rivera, a Pedro Casado. Fueron muy valientes hace un año aplicando el 155, pues que sean valientes y que vengan a dar las explicaciones oportunas en este Parlamento de Cataluña. Todos los que aprobaron, validaron, impulsaron esta jugada indigna contra Cataluña, que vengan al Parlamento. Queremos escuchar a todos los estrategas de la represión, que sean coherentes, que no tengan miedo y que vengan a explicarse y que lo hagan en la sede de la soberanía del pueblo de Cataluña. Hago un llamamiento a todos los Torquemadas, a todos los Cid campeadores legislativos, a todos los que no tuvieron ningún reparo en apretar el botón del 155 en el Senado, que vengan a explicarse. Estaremos encantados de escucharlos. Sería una vergüenza no poder escuchar en este Parlamento al señor Rajoy, a la señora Sáenz de Santamaría, al señor Sánchez, a Albert Rivera, a Pablo Casado. Todos, sin excepción, en algún momento han avalado públicamente y sin disimulo, con gran satisfacción, la aplicación del 155. Pues que vengan a explicarse. Y por cierto, aprovecho para pedir que no vuelvan a llenarse la boca de 155 cuando se trata de hacer un poco de demagogia política para ganar unos votos. Porque al final, de tanto 155, de tanto abanderar soluciones injustas que se alejan del diálogo, al final le han dado alas
al discurso populista de ultradereta de Vox. Alguna cosa més? Deixem aquí. Moltíssimes gràcies.